començat, no? El festival sí, però el romans fins al proper any. Hòstia! Jo que m'he posat aquest vestit. La mare que em va parir! Autoritats, els representants de les entitats i el nostre públic que fa gran el nostre festival. Vamos a empezar para que nos dé la misma suerte que nos ha dado durante toda la semana con el mensaje de nuestro padrino. Hola a todos, soy Juan Antonio Bayona, director de cine y me hace mucha ilusión poder daros a todos la bienvenida al Cinemart, al Festival de Cinema de Curtmetratges de Pineda de Mar, que és un poble que tinc a dins del cor. Vaig créixer ahir tots els estius i tinc grans records de Pineda de Mar i desitjo tornar alguna vegada, quizás sea en el marco del festival, seria maravilloso acompanyar-nos en persona algun any allà. Así que nada, hasta entonces os envío un fuerte abrazo a todos, mucha suerte a todos los que concursáis y bienvenidos al Cinemart. Durant aquesta setmana hem vist en aquesta sala grans històries de curta durada que ens han fet sentir allò que només el cinema ens pot fer sentir. Però per què ens agrada el cinema? Tots sabem que és una farsa, que el que passa a les pantalles no és real. Ho sabem, no? Ho sabem. Tot és mentida, eh? El que passa és que ens deixem embaucar, perquè tot i que som adults, dins nostre queda una mica del nen que encara creu en la màgia. Tots alguna vegada hem llegit l'horòscop, o tenim un número de la sort, o comprem la loteria pensant que ens tocarà. I si això no és creure en la màgia... I és aquest nen, el que creu que algun dia li tocarà la loteria, el que seu a una sala de cinema i juga inconscientment a creure's tot allò que veu. I es deixa emportar, i riu, i plora, s'emociona, s'enfada, perquè es veu reflectit en allò que veu a la pantalla i perquè per uns moments, per uns minuts, el cinema ens permet oblidar-nos de qui som, de la nostra feina, de la factura de la llum, de què faré avui per sopar, i gaudir d'una fantasia i d'unes vides que vivim com si fossin les nostres pròpies vides. Aquesta és la màgia del cinema i per això estem aquí avui, per celebrar aquesta màgia. Premiant aquells curts que més ens han fet gaudir aquesta setmana i que esperem que us facin gaudir a vosaltres aquesta nit. Així que, benvinguts a la 8è Festival Internacional de Curtmetratges de Pineda de Mar.